Blanes iniciarà la setmana vinent una reordenació important de la mobilitat a l'avinguda Joan Carles I amb l'objectiu de millorar la circulació i ampliar les places d'aparcament. Aquest vial, que va ser un dels principals eixos d'accés a la ciutat, ha vist reduït el seu trànsit en els últims anys, fet que ha motivat diversos canvis per adaptar-lo a les noves necessitats urbanes. Els treballs, que inclouen la creació de noves places d'aparcament gratuït i modificacions en la senyalització, començaran el pròxim dilluns 2 de març i s'allargaran durant 2 setmanes. En el seu moment, quan es va fer el carril bus, era un vial d'entrada principal a Blanes, cap al centre de població. Avui dia, amb l'obertura de l'Avinguda al Parlament, el trànsit és més residual, només en un moment puntual d'accés als centres escolars, i pensem que el carril bus està infrautilitzat. Pensem que pot coexistir perfectament la freqüència del bus amb la resta de trànsit pel mateix vial, pel mateix carril, i d'aquesta forma aprofitar l'espai per guanyar al voltant de 70 places d'estacionament, que no són poques. Es comença la senyalització, el canvi de senyalització el proper dilluns. El proper dilluns ho farem per fases. La primera fase serà des de l'accés a Joan Carles I, des de la pròpia carretera G682, a l'alçada del carrer Treumal, cap a precisament la prefectura de la policia local, el número 120. Farem la primera fase, un cop que estigui aquesta ja ressenyalitzada, continuarem cap al centre. Pel que sí que tenim és una necessitat d'aparcament, no? Ningú se li escapa que tot el que és la zona de l'Avinguda del Parlament, on hi havia terrenys privats on ara s'està construint, allò, aquell pàrquing es perdrà. També cada vegada s'està pacificant més al centre, perdent places de pàrquings, i hem de trobar un parc dissuasori i creiem que allò és una bona zona. També es guanya un nou pas de cebre elevat i adaptat, i s'està també pensant en de fer de 2 parades de bus només una, que dependrà de la freqüència que tingui el bus, quanta gent l'agafi i quanta no. És molt complexa, cada vegada el centre es vol peatonalitzar, es vol tranquil·litzar, i llavors anem traient aparcaments, anem traient el màxim de circulació. En futur es farà la zona de baixes emissions, i tot això implica que hem d'anar trobant llocs d'aparcament a la perifèria, i el moviment per dintre del poble ha de ser en bicicleta, en moto, en vehicle de mobilitat personal. Ha de ser molt més puntual, molt més tranquil·la aquesta mobilitat. Per informar la ciutadania sobre aquests canvis, l'alcalde de Blanes, Jordi Hernández, el tinent d'alcalde de Mobilitat i la regidora de Participació Ciutadana van convocar una reunió amb les associacions de veïns de la zona. Els veïns han valorat positivament la mesura, especialment l'augment de places d'aparcament gratuïtes, una millora esperada per molts residents. Tot i que el projecte està gairebé finalitzat, encara es poden realitzar algunes variacions, com la possible reubicació d'una parada d'autobús per assegurar-ne una millor accessibilitat a la zona.